El pintor ampostí Carles Guerra reuneix un seguit d'obres fetes als anys 90 a la fusteria del seu pare al Centre d'Art Lopati Amposta. La seva última exposició es va inaugurar el passat dissabte i es podrà veure fins el 20 de gener. Per tant, treballar al costat de mon pare era una manera de sotmetre'm en una espècie de materialitat, de fusteria, etc. Però també són unes peces que evoquen qüestions més, diguéssim, transcendents que a mi em preocupaven llavors, com és pensar quin és el valor del treball de l'artista respecte a altres formes de treball o quin és el treball que fa una joventut sense treballar o quin és el paper que té, per exemple, la dona en la productivitat o en la reproductivitat. Moltes de les peces estaven acompanyades per textos i recerques. Tanmateix, l'artista ha volgut que es contemplen les peces com a materials per tal de ser reinterpretades. És a dir, que tampoc ja no van ser pensades com obres que amaguen un significat, sinó com escenaris o un rerefons per a que davant pugui haver una activitat. Finalment, les obres passaran a formar part del fons d'art del Centre Lopati d'Amposta.